Bona tarda, comencem el ple ordinari de 30 de maig. En primer lloc, tenim la lectura i aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior, de data 29 de març. Si hi ha alguna esmena a fer, per part d'algú? No? Passem, doncs, a la votació. Vots a favor de l'aprovació de l'acte? S'aprova l'acte per unanimitat. El següent punt és el sorteig de les meses electorals pel proper diumenge 26 de juny. Hi ha les eleccions al Congrés de Diputats i al Senat. Passaríem a la lectura. Sí. Les persones que han sortit escollides al sorteig són les següents. La secció 1, mesa A, els titulars, el que fa el president, Ivet, president en aquest cas, Ivet Armengol Tapioles. Primer vocal, Ricard Alcaraz Llibre. Segon vocal, Ramon Gelabert Colom Noguera. Suplents de president, Jorge Barrionuevo Clusellas. Enric Alavedra Torredemer. De primer vocal, Francesc Ibert Martí. Pol Armengol Baigorri. De segon vocal, Joan Brugueres Torrella. Marta Júlia Alzina. Secció primera, mesa B. Titulars, president, Antoni Ribó Palau. Primera vocal, Anna Pagès Aranda. Segona vocal, Montserrat López López. Suplents de presidència, Maria Lourdes Ríos Canyelles. Higienist, Zapater Vargués. De primer vocal, Aida Muñoz López. Lluís Raurell Bonitxe. De segon vocal, Jordi Mas Peter. Milva Susana Quinteros Borgarello. Secció 2, mesa A. Titulars, president, Marc Cerezuela González. Primer vocal, Didac Cubeiro Rodríguez. Segona vocal, Maria Mercedes Agusí Ferrer. Suplents de presidència, Juan García Valiente, Carlota Freixa Claret. De primer vocal, Joan Fernández Esmerats i José María Iturmendi Ruiz. De segon vocal, Jordi Guix Pi. I Emília Canadell Albuixells. La secció 2, mesa B, els titulars pel que fa a la presidència, Ariadna Lizano Lorente. Primer vocal, Mireia Ragués Fernández. Segona vocal, Lluís Roig Graells. Suplents de presidència, Àngel Riba Godina, Emma Sellarés Oliveres. De primer vocal, Manel Soriano Martínez, Aleix Marimón Mateu. I de segon vocal, Alberto Recasens Bert, Maria Riba Rossinyol. Secció tercera, mesa A. Titulars, president, Marc Bermúdez Ferrer. Primer vocal, Santiago Casamitjana Casals. Segona vocal, Avelina García Liébana. Suplents de presidència, Anna Cadafalch Muñoz. Ivan Espinosa Rodríguez. De primer vocal, Maria Carmen Abad Aguilera. Jordi Carrera Arguindegui. Segon vocal, David García Couce i Vivina Feiner Sanyer. La secció 3, mesa B. Titulars de presidència, Miguel Ruiz Estelles. Primer vocal, Miquel Morera Escuder. Segon vocal, Marta Pombrol Villacastín. Suplents de presidència, Joan Pla Tudó. Amon Pere Miquel Girbau. De primer vocal, Joan Regina Navarro. Maria Molina López. De segon vocal, Javier Márquez Quera. Jordi Moliner Bosch. Secció 4, mesa A. Titulars, presidenta, David Alarcón Mestres, Núria Bosch García, Daniel Bolaños Caparrós. Suplents de presidència, Rafael Rodríguez Berenguer, Arnau Ferrés Ballara, Francisco Font Ferrés, Daniel Cuevas Romero, José Antonio Aguilera Vives i Miquel Cavaller Enric. La secció 4, mesa B. Titulars, de presidència, Mireia Bert Roca. Primer vocal, Rosa Roldán Palau. Segona vocal, Carla Morros Matarí. Suplents de presidència, Maria Pilar Noguera Cònsola, Bàrbara Sánchez Domènech. De primer vocal, Sandra Moreno Vera, Lucía Ortega Enciso. I segon vocal, Maria Pilar Roldán Palau i Rosa Maria Soldevila Navarro. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ja ho tenim. El tercer punt és donar compte dels decrets dictats d'alcaldia i pels regidors i regidores.
El punt 4 és la modificació de la composició de la Comissió Informativa Permanent. Aquest punt, tal com vam comentar, la Comissió Informativa és un punt merament organitzatiu. També és cert que al moment de les informatives els regidors i regidores assistim tots per comentar els temes que deriven de cada àrea. En aquest sentit, faríem aquest canvi organitzatiu. Senyor Pavón, si vol comentar. Els canvis de la informativa, eh? Sí, punt 4. Bé, entenc que és una cosa de organització. Que estem totalment d'acord. Si no hi ha cap inconvenient. D'acord. Senyor Pissà? El mateix, entenem que és una qüestió organitzativa interna de vostès i no hi posem cap mena d'objecció. Molt bé. Senyora Boix? El mateix, que és una cosa interna entre vosaltres i cap d'un. Molt bé. Passaríem doncs la votació d'aquesta modificació. Vots a favor? S'aprova el dictamen per unanimitat. El següent punt és la declaració de les obres corresponents a la llicència 87/2014 a obres d'especial interès. Sí, senyor López. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs, com dèiem, és aquesta declaració, llicència 87/2014 com a obra d'especial interès, corresponent a un habitatge unifamiliar aïllat, conegut amb el nom de Torre Salvans, situada al punt quilomètric 9 de la carretera BB-1221. En aquest cas, el dia 29/4/2014, la propietat va sol·licitar la bonificació del 50% dels tributs, i en aquest cas, bé, per a les dues llicències en qüestió que tenia, que era la 87/2014 i 32/2016. Aquesta llicència en qüestió correspon a la reparació dels paviments i de les terrasses i al manteniment de la coberta de teula de la Torre Salvans. Després hi havia la 32/2016, que corresponia a la reparació de la masoveria. Bé, com la Torre Salvans està inclosa en el catàleg de béns arquitectònics del POUM, com a bé cultural d'interès local, i a més disposa d'aquest grau de protecció integral, l'ordenança fiscal municipal 2.5, reguladora sobre l'ICIO, l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, disposa que aquest tipus d'edificis doncs, tenen un 50% de bonificació sobre aquest impost. Per tant, en l'acord, primerament declarem la llicència 87/2014 de reparació de paviments de les terrasses i manteniment de la coberta de teula com a obres d'interès especial interès. I en segon punt, no declarem les obres corresponents a la llicència 32/2016, que és la reparació de la masoveria, com a obres d'especial interès per no estar inclòs aquesta dins del catàleg de béns. Finalment, doncs, notifiquem aquest acord a la propietat. I això és tot. Molt bé, moltes gràcies, senyor López. Senyor Pavón. Res, aquest és un tema que regularment va sortir quan hi ha obres en cases catalogades, ja va fer l'informe corresponent sobre la qüestió i totalment a favor, cap res a projectar. Està bé que es conservin i que es facin les reformes necessàries, no? Perquè sobre aquestes cases que són una joia, de vegades més són joia. I tant, senyor Pissà. Gràcies, senyora Caldesma. Bé, nosaltres també hi estem a favor perquè creiem que cases dintre del catàleg no només és propietari d'una persona, d'un títol privat, que sí que ho és, però també creiem que és patrimoni del poble i de tots i cadascun de nosaltres. Per tant, ens sembla bé que es faciliti en el propietari el manteniment d'aquests tipus de vivendes perquè eleven molt els costos de manteniment. Donar-li facilitats està bé sempre i quan es compleixi i així no estigui passant, per exemple, en el cas de Salvans, el que està passant, per exemple, amb el mas de Can Robert. Així que, a favor. Molt bé, gràcies. Senyora Boix? Sí, nosaltres des del Partit Popular també estem a favor de que es rehabiliti i que es posi en condicions, ja que és una vivenda d'interès públic i és de patrimoni municipal. Molt bé, perfecte. Passem a les votacions. Vots a favor d'aquesta declaració? Aprova per unanimitat el dictamen. Des de regidoria d'habitatge hi ha dos punts que tracten tant un com l'altre de la ratificació d'un decret per resolució de contacte d'arrendament d'un parell d'habitatges. Si de cas el senyor Roure ens ho comentarà. Gràcies.
Simplement hi ha el que es va comentar tant en la comissió informativa com en la comissió d'habitatge que vam fer divendres passat. Són dos contractes d'arrendament que s'han de resoldre perquè les famílies que hi vivien, en els habitatges 37 i 53, doncs pels motius que siguin han decidit marxar dels habitatges on estaven vivint de lloguer i per tant és resolt el contracte perquè encara no havia arribat al final d'aquest. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Pavón? Sí, bueno, vam estar informats, vaig trucar a la tècnica i vaig explicar després el que parlava amb vostè i bé, en principi van mirar dos habitatges més a disposar, que en aquest cas sembla ser que seran per temes de benestar social. Correcte. Tot això és tot el que sigui afavorir les persones que realment ho necessiten, doncs, estupendo. I tant. Senyor Pissar. Sí, bé, evidentment és favorable sempre ajudar gent que fa falta un habitatge i evidentment estem d'acord que així sigui en aquest cas. El que ens estranya una miqueta més és que no passés per concurs, sinó que l'adjudicació. Igualment, com que el concurs sempre és es regula en funció dels punts... Estem votant això, eh? Perdona? No estem votant això. Va. Perdoneu, vaig una mica perdut. Estem votant simplement que s'acaba el contracte. Va, d'acord, d'acord. Doncs a favor que rescindeixi el contracte i res. Demanar disculpes que m'havia confós de punt. No hi ha problema. Ja està. Senyora Boix. Bueno, nosaltres estem a favor de que es donguin habitatges a famílies que estan en risc i que, bueno, si sí, són les famílies que ho necessiten, doncs endavant és just d'ajudar, millor que millor. Molt bé. Bueno, de tota manera, ara el que parlem és de la ratificació dels contractes, eh? Ja està. Bueno, sí, s'han de... Votem a favor sí. De la ratificació. Va, pots a favor. Queda ratificat el decret. Ara parlaríem... Sí. El punt 8 és la modificació de les ordenances fiscals, 3.17, de la taxa de la prestació del servei de l'Escola Municipal de Música, Frederic Montpou. Senyora Carol? Sí. Perdoni, senyora alcaldessa. Han votat els dos punts, oi? S'ha votat sí, el punt sí. 6 i el 7? Sí, sí. Els dos punts eren el mateix. La nostra proposta és aprovar la reducció de la matrícula dels alumnes escolaritzats aquest curs en 20 euros, val? Tal com es va acordar ja en el ple de l'any passat, que si recordeu els que ja hi érem, vam fer una reducció de 10 euros l'any passat i aquest any ja fèiem els segons 10 euros i així doncs, bueno, reduïm aquesta quota. Per una altra banda, la quota del conjunt instrumental. Els alumnes amb edat entre 5 i 14 anys que ja paguen el que és la quota del llenguatge més la quota d'instrument i des de l'escola recomani que facin aquest conjunt instrumental, que simplement és que van tots junts a tocar els instruments. Aquesta quota passaria de 24 euros a 14 euros amb 83. I per una altra banda, el taller de llarga durada es conceben dues activitats noves. Una és la de cant coral i el conjunt instrumental. És a dir, són persones que estan interessades només en cantar i en anar a tocar l'instrument conjuntament. En aquest cas, no, ells estan exemptes de matrícula i el que es fa és que no pagarien la matrícula i només pagarien els 24 euros d'aquest taller i la meitat del que es paga de material, que són 7 euros amb 50. Per una altra banda, només recordar que un any més doncs, continuem mantenint les mateixes quotes per totes les altres activitats. Gràcies, senyora Carol. Res. Senyor Pavón? Res, en principi, per molt bé aquestes reduccions de les quotes, entenc, simplement una qüestió, entenc que aquestes dues noves activitats de conjunt coral i... De cant coral i de conjunt instrumental, sí. Es farà amb el mateix professorat que hi ha. Sí, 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 tot és igual, tot és igual. Però són gent que pues, ara s'ha muntat una coral de pares i llavors pues, bueno, perquè puguin anar a cantar i gent pues, que toca un instrument i té ganes de practicar i tocar amb un grup
doncs tenen aquestes dues quotes exemptes de matrícula i només paguen aquests 5 euros i mig de material. Sí, molt bé. A més, és una manera de rentabilitzar més els horaris que a l'escola, que a vegades treballin més, tinguin més hores ocupades. S'amplia l'oferta. Sí. S'amplia l'oferta, s'amplia la dedicació i es rentabilitza més l'escola, no està tan tancada. Molt bé, molt bé. Estupendo. Perfecte. Senyor Pissà. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, nosaltres veiem molt bé qualsevol iniciativa per fomentar la cultura i l'activitat d'aquesta, o sigui que bona iniciativa per nosaltres i per veure. Molt bé. Senyora Boix? Bueno, és el que han dit els meus companys, que ens demanin que es torni una millora i una iniciativa bona per tothom. Perfecte. Doncs passem a la votació d'aquesta modificació de l'ordenança fiscal. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt número 9 és l'aprovació de l'expedient número 6 de modificació de crèdits del pressupost de l'Ajuntament de l'exercici 2016. Gràcies, alcaldessa. Bé, en el darrer ple els vam exposar el tancament de l'exercici 2015 amb un resultat positiu i un romanent de tresoreria positiu, i ja els vam avançar que de cara en aquest ple doncs presentaríem una modificació de crèdit i dotaríem doncs de noves inversions a l'actual pla d'inversions. Unes inversions que pugen a 218.756,68 euros, xifra que esperem doncs que no posi en risc les xifres que ens limita doncs de límit de despesa la llei d'estabilitat pressupostària. I si els sembla, doncs començo a enumerar un per un cada una de les noves inversions. Per una banda, els crèdits extraordinaris, tenim 52.815,03 euros del pont de Can Vinyers. Aquí fa un temps la Diputació de Barcelona ens va fer un estudi de l'estat actual dels ponts que tenim en el poble. Sí que és cert doncs que cap d'ells corre una pressa excessiva en el curt termini, però en el mig termini sí que s'han d'anar fent, i aprofitarem doncs per començar amb aquest pont. 41.274,44 euros per fer una ampliació de la xalleria i adaptar doncs a la normativa vigent i al tancament dels contenidors de la brigada, que com saben doncs queden oberts en el bosc i d'alguna manera doncs ho precintarem tot el recinte. 13.477,28 euros per renovar els dipòsits de gasoil que hi ha en el golf, a les piscines i a la brigada. 16.758,19 euros per millores en l'edifici del cau. Com saben, doncs allà hi passa molta canalla, molts nanos cada cap de setmana, i l'estat doncs certament de l'edifici és millorable. 970 euros per una llicència anual d'en Photoshop per l'àrea tècnica, 777,55 euros de mobiliari pel Casal de Cultura, 2.992,33 euros per les cortines de la biblioteca, que s'han quedat doncs antigues, 8.000 euros per projector i pantalla exterior que s'utilitzarà per diversos esdeveniments doncs culturals, etc. I un altre projector també en el Casal de la Gent Gran, en aquest cas doncs un projector d'unes dimensions més petites i que serà fixa en l'aula de formació del Casal de la Gent Gran, com els dic. I dues subvencions, de les dues de 500 euros. Una per l'Associació de Pares i Mares de l'Escola Ginesta i una altra per la Unió Excursionista de Sabadell, per contribuir doncs amb la taula d'orientació que han fet a la Mola. Pel que fa als suplements de crèdits, que signifiquen doncs aquelles partides que ja tenim creades, doncs l'ampliació que fem d'aquestes partides, tenim la reposició i millores anual de l'enllumenat, que els tenim dotats amb 15.000 euros per enguany. Aquí encara no hem tocat res, teníem pendent doncs instal·lar una sèrie de fanals en el carrer Vista Alegre, doncs aprofitarem la vinentesa també per fer-ho en el carrer Font del Saúc, que també falta instal·lar tres fanals, ho farem tot de cop. 11.800 euros per material tècnic de la policia, en aquest cas doncs són 4 emissores que responen al pla Rescat, i un armer
serà útil de cara a la nova ubicació que tindrà la policia durant aquest temps que s'estigui fent la nova caserna, i s'aprofitarà també per la caserna que estrenarem quan estigui acabada. 17.718 euros amb 45 d'equips de processament d'informació. Aquí incloem una cabina de discos per mata de Pere Televisió, l'ampliació de la cabina de CPDs de l'Ajuntament. Aquí és important comentar que una part hem aconseguit una subvenció de la Diputació que ens ajudarà a finançar-ho. Inversions en les càmeres de videovigilància, hem de comprar noves bateries i hem de renovar les carcasses d'ambient de les càmeres més antigues. Invertim sistemes d'alimentació interrompida, i després aquí una cosa important a destacar, que és que posem en marxa la primera fase de les accions derivades a l'auditoria que vam fer sobre l'esquema nacional de seguretat, que es tracta de fer una anàlisi dels riscos i una gestió d'aquests, i puguem doncs, crear un pla de procediments correcte de cara a poder gestionar els riscos de l'ENS. I per últim, 30.000 euros en la millora de les instal·lacions esportives municipals. Aquí hi ha una inversió que ja començarem doncs, de seguida, que seran al voltant d'uns 14.000 euros, per l'adequació dels vestidors en el pavelló municipal, i després doncs, diverses inversions petites que també és important anar fent. Com ho finançarem? Doncs ho finançarem amb les baixes de despeses no compromeses, dues partides grans, són 88.000 euros, 88.756,68 euros del préstec que està afectat de la inversió que no es va realitzar el 2014 sobre els horts urbans, i 122.143,50 euros de la partida, que són de 130.000 euros que tenim pressupostades per enguany, per la compra del nou software informàtic de l'Ajuntament. S'allibera aquesta partida per una qüestió de tempos, i és que amb el calendari amb el que ens trobem, doncs el primer pagament que haurem de fer de la primera fase, que serà doncs, la instal·lació i una miqueta doncs, el traspàs d'informació, doncs, etc., que serà a principis del 2017. Per tant, aquest 2016 no haurem de fer cap despesa. Amb la qual cosa, amb aquestes dues partides que teníem, que no estaven compromeses, doncs, cobrim el total de les modificacions que volem fer, no toquem romanent de tresoreria, i res, total d'inversions, com els dic, 218.756,68. Si tenen alguna pregunta en concret amb alguna de les inversions que jo he explicat, doncs si volen, els regidors de cada àrea els hi poden contestar. No, aquí és el tema de la partida d'esports. Bueno, ja suposo que la resta ja direu, no? L'altre dia vau informar dels horaris del pavelló, sí. Certament, el diferencial, la resta que queda, que està assignada. Sí, ja. La resta és simple, per tancar el que és l'aixapluc, tot, els baixos d'aixapluc, una modificació, ja està previst, una altra petita quantitat, o una quantitat, vaja. Sí, ja sumarien en aquí, eh? O sigui, en veritat, perquè quedi clar, lloc, més que els vestidors del pavelló, el que anem a reparar i reconstruir és el passadís dels vestidors, que si recordeu estan forrats de fusta tots, i amb els anys la fusta pues, i aigua, lògicament no se'n passa gaire amics, no? I s'ha anat bufant tot i dona una sensació, a part de poc higiènica, doncs d'abandonament, i s'ha de fer. A part que tot això comporta la modificació dels conductes d'aigua que entren dins els vestidors, que és el que produïen aquestes fugues i aquestes humitats, o sigui, posar-lo una mica, bueno, una mica no, del tot, a desentar-lo. I l'altra part és la que dèiem, tot el que s'ha fet del bar i aixapluc del camp de futbol, els baixos tot tancat també, perquè si no allà hi entren els nanos, és perillós. I alguna coseta més que... Això no estava previst en el moment de fer la... No estava previst. Molt bé. Tocant. Per acabar-lo de reunir i per seguretat, sí, millor. Molt bé. Ah, vostè, senyor. Sí, gràcies. Jo feia la protesta. Vale. Deixo la paraula. Gràcies, senyor García, per les seves explicacions. Un parell de coses, només.
Per una banda, creiem que el fet de no d'alliberar aquestes dues partides, tant del tema del software com dels horts, es disposa d'una quantitat considerable que es pot destinar a altres coses que no estaven previstes en el moment que es va fer el pressupost. Això d'una banda. D'altra banda, destaquem els informes d'intervenció, que en l'informe de l'anàlisi d'estabilitat pressupostària diu que no, aquesta modificació no comporta risc d'un compliment de l'objectiu d'estabilitat, i l'altre informe que diu que això es farà, es finançarà amb baixa de crèdits no compromesos, que són aquestes dues partides. Totes les inversions de les quals se'ns ha parlat creiem que són necessàries i que estan justificades, i tot i que el nostre grup considera que el pressupost no és una cosa rígida ni inamovible i que es pot modificar, el fet de fer ús d'un instrument com és la modificació de crèdit, fer ús continuat, desvirtua una miqueta la filosofia del pressupost. En qualsevol cas, com que considerem que són inversions necessàries i explicades i justificades, el nostre vot serà favorable a la modificació de crèdit. D'acord, moltes gràcies. Senyor Pissà. Bé, com vostès ja sabran, nosaltres no hem sigut mai partidaris d'aprovar les modificacions de crèdit d'uns pressupostos que directament no vam aprovar en el seu moment, però evidentment el municipi necessita de millores i de canvis, i com ha dit el company, no sé, el senyor Gil, els pressupostos poden ser una eina que pot ser flexible, no? Llavors, com ja he dit, no acostumem a aprovar les modificacions de crèdit d'un pressupost al qual no hem aprovat, però tampoc podem posar pas a les rodes amb les millores del municipi, la nostra posició en aquest cas serà l'abstenció. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Boix? Bueno, nosaltres, com que està tot justificat i són obres i intervencions que s'han de fer sí o sí, nosaltres també votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies. Passaríem doncs a la votació de l'aprovació de l'expedient número 6 de modificació de crèdit. Vots a favor? Abstencions? S'aprova per 12 vots a favor i una abstenció. Ara tenim un parell de punts a regidoria de cultura, que són, en primer lloc, la proposta de denominació d'un carrer sense nom a l'urbanització Verge de Montserrat. Sí, aquest és l'únic carrer que teníem sense nom, perquè és producte d'un nou atermenament, perquè era un carrer que pertanyia a Terrassa fins fa poc, i per tant el pertany ara a Mata de Pere, doncs ja vam dir diverses cases en construcció, doncs... Doncs hem hagut de buscar-li un nom, perquè doncs, hi ha diversos veïns que necessiten doncs, fer els contractes de subministraments, i era una cosa bastant urgent. Reunits amb data 12 d'abril a la comissió del nomenclàtor, doncs, vam escollir el nom de Caterina Albert, també per qüestions doncs, de paritat, per anar compensant les diferències que hi ha actualment en el nomenclàtor, i bé, doncs, aquest acord doncs, entraria en vigor doncs, immediatament. Molt bé, moltes gràcies, senyor García. Sí, estàvem assabentats del canvi de nom, vull dir que sí. Ja estàvem en principi d'acord i continuem estant, vol dir que no hi ha problema. No li he vingut de nou. No. Senyor Pissà. Bé, nosaltres, doncs, paritat, de lluita i defensa de la cultura catalana, inclús dins d'un pseudònim com Víctor Català, no hi podríem estar més d'acord, tampoc, o sigui que un nom molt, molt acertat per al carrer, o sigui, no. Molt bé, gràcies. Senyora Boix? Bueno, des del Partit Popular sabíem que teníem que decidir un nom en el carrer sense nom, perquè hi ha, com ha dit la senyora Núria, que no podíem tindre en el municipi un carrer sense nom, no? I en aquest punt nosaltres ens abstindrem. Sí? Posarem a la votació de la denominació aquest carrer que no té nom. Vots a favor? Abstencions? S'aprova per 12 vots a favor i una abstenció.
El punt número 11 també de cultura és el canvi de nom d'un tram del carrer Ignasi Iglesias pel nom de carrer de Cal Baltrà. Exacte, això era producte d'una petició d'un veí, en aquest cas la família Baltrà, que va ser expropiada en el seu dia fa molts anys per construir doncs, el carrer que s'anomenava Ignasi Iglesias fins ara, i doncs, sotmesa a la comissió es va decidir doncs, donar suport a aquest canvi, i l'equip de govern ha considerat que el canvi s'havia de fer doncs, en el tram que va del carrer Sant Joan a l'Àngel Guimerà, per fer-ho més adient amb la situació dels veïns. Senyor Pobón? Sí. Bé, ja n'hem parlat, perquè sí. Això va estar proposat en el ple anterior, penso, sí, i va quedar en suspens, perquè sí, hi havia una oposició del part del carrer, sí. Aquest, no? Els veïns d'aquest carrer. Bé, una llàstima que no sigui tot el tram, però bé, hi ha altres... Sort que en el tràfic, com vaig dir en el seu dia, no, el tema de la circulació de cotxes no afecta les direccions, perquè allà hi vas, especialment a casa del Bon, en cas és menys problemàtic, diguéssim, no? Hi ha altres llocs que passa, a Terrassa hi ha carrers que tenen dos o tres noms, el que ve de fora, si busca el primer nom i és el del segon, m'he equivocat de carrer i per enrere, en cas no passarà. Bueno, res, estem de mal. Ja lligarem el dia que anem a posar la placa i que fa, exacte. Això ja lligarem el dia. Sí, sí, sí. Bé, aprofito, si us sembla, senyora alcaldessa, per comentar un tema que ve de més lluny, que és el de la plaça de Cal Baldiró, que ja ho vam votar en un ple anterior, que hem pensat des de l'arxiu i des de cultura que fora interessant doncs, fer un... donat el caràcter de la plaça més popular per tothom, el dia 6 de juny, que és el dia anterior a la seva posada en vigor del nou nom de la plaça, fer un acte de retalls de memòria a l'hotel, que està proper doncs, a la plaça, que ja el anirem preparant i ja us en assabentarem, i doncs, bueno, donar-lo per inaugurat, eh? Vull dir que esteu convidats i ja us en farem 5 cèntims. El dia 6, eh? El 6, que és el dia 6. I ho enviaran en forma correcta, eh? Exacte. Sí. Molt bé. Va, ens havíem quedat a mitja, senyor Pissar. Gràcies. Bé, a nosaltres ens sembla just que es faci justícia perquè el cas de la família va ser un cas injust i trobem bé que ara se'ls compensi d'aquesta manera amb un reconeixement com és posar el nom del forn en el carrer. Una llàstima poder que no s'hagi fet del tot, però en fi, en que es compensi, doncs ja nosaltres ho aprovem. Molt bé, gràcies. Senyora Boix. Bueno, doncs en aquest cas votarem a favor, ja que és un lloc emblemàtic del pont de Baltrà. El que passa que això que diu el senyor Pavón, que llàstima que no sigués tot el carrer com s'havia dit i que quedi un tros i l'altre, però bueno, no passa res. Aquest el tros aquell que no té sortida, cata amb el seu nom. Bueno, passem a la votació. Vots a favor del canvi d'aquest tram de carrer? S'aprova per unanimitat. Dit això, ara passaríem al torn de les mocions. En primer lloc, la moció presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya per declarar Felip VI, persona non grata a Matadepera. Vostè sí. Mateix? Senyor Pavón. Sí. Gràcies, senyora alcaldessa. A veure, llegiré tal com està presentada la moció en principi, després ja... Aviam, aquesta moció diu: atès que el monarca espanyol Felip VI, en tant que cap del Regne d'Espanya, representa la màxima figura institucional d'un estat que impedeix el lliure exercici del dret a decidir del poble de Catalunya. Atès que la monarquia com a institució representa uns valors completament allunyats de la igualtat entre ciutadans. Atesa la falta de respecte institucional de Felip VI cap a la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, el passat dilluns, dia 11 de gener, negant-se a rebre-la en audiència pública perquè li fos comunicat el nomenament del nou president de la Generalitat de Catalunya. Atesa la postura no neutral que ha adoptat Felip VI envers el procés polític que viu Catalunya i atès que, a priori, se li hauria de pressuposar una neutralitat institucional que sí que han adoptat altres monarquies com la britànica en el conflicte entre Escòcia i el Regne Unit, per tot això exposat se sotmet a debat i votació del ple de l'Ajuntament de Matadepera els següents compromisos. Primer, declarar persona no grata al monarca Felip VI i qualsevol altre representant de la monarquia espanyola en tant que representant d'un estat que impedeixi el lliure exercici del dret a decidir del poble de Catalunya.
Segon, evitar participar com a Ajuntament de Matadepera en qualsevol acció que suposi un reconeixement de la figura de Felip VI o de la monarquia espanyola. I tercer, comunicar aquests acords adoptats en sessió plenària a la Casa Reial. Se la vol comentar? No, a veure, una mica és el que vam parlar. Jo entenc que en principi és un acte simbòlic, pronunciament simbòlic de tot el procés en el que estem immersos i el que significa la figura d'aquest senyor, el que representa, com ve i el que ens afecta a tots nosaltres. D'acord, senyor Pavón. Si de cas, senyora Arroyas, m'han de comprendre, no? Sí, gràcies. Aquí no estem discutint si monarquia o república, i no ho fem perquè aquesta qüestió quedarà solventada quan el procés que hem iniciat al nostre país, Catalunya, finalitzi. Llavors sí que tindrem tota la legitimitat per decidir, però de moment formem part d'una monarquia parlamentària, tal com diu l'apartat tercer de l'article primer de la vigent Constitució, i nosaltres ens volem mantenir dins la legalitat. Des del nostre grup polític no creiem, a més, que el fet de declarar el rei Felip VI i a qualsevol altre representant de la monarquia espanyola persones no grates al municipi serveixi per ampliar la base social de l'independentisme. Per tot això, votarem en contra de la moció presentada. Senyor Reyes, el torn del senyor Pissarro. Bé, els nostres principis republicans no podem concedir el fet de que nosaltres, per exemple, no reconeixem cap rei ni cap família reial de la qual els catalans ens haguem de rendir pleitesia, i ni els catalans ni cap poble en aquest món té que rendir pleitesia ni servilisme a cap monarquia i a cap monarca, perquè ningú està per sobre de ningú, i menys quan un monarca i una dinastia ha sigut otorgada per un règim d'una dictadura militar com va ser el franquista, i més quan l'última vegada que el poble espanyol i el poble català i la resta de pobles que formen actualment l'estat espanyol en el seu dia ja es van decidir, es van formar com a república, i encara no s'ha tornat a preguntar si els pobles que formen l'estat espanyol voldrien continuar com una república com a tal, perquè evidentment la transició no va ser un procés ni del tot democràtic, ni del tot transparent, ni del tot constructiu cap a un veritable poder popular per decidir què és el que voldrien, si una monarquia parlamentària, si continua el règim, o si una república com es va decidir en el seu moment l'any 33, si no m'equivoco. Per tant, nosaltres estem a favor de declarar una persona com a persona no grata al rei Felip VI, i pensem també que des del procés nacional que està visquent avui en dia a Catalunya, el fet de cenyir-nos amb la Constitució continua sent una barrera per poder iniciar el nostre procés cap a l'alliberament nacional. Per tant, creiem que sí, realment és constructiu i és productiu que des dels municipis comencem a declarar la nostra clara voluntat de deixar de servir, de deixar de rendir comptes amb una família reial i amb un estat espanyol que ens té oprimits. Molt bé, gràcies. Senyora Boix? Bueno, nosaltres des del Partit Popular no estem d'acord amb aquesta moció. Primer de tot hem de tenir present la Constitució i les Corts que ens representa. I votarem. Una mica és el que estava comentant abans. Aquesta moció, vaig apuntar aquí, es basa en dos principis, que el primer és el respecte, com diu la mateixa moció, el respecte que es deu entre institucions, i aquest, vull dir, no s'ha tingut en compte. I el segon és el tractament amb l'herència antidemocràtica del franquisme, no? Això és el que representa la figura de Felip VI en aquest moment, és aquesta continuïtat, no? Com deia el company a veure, una nació esclava com un individu també esclau és una vergonya de la humanitat.
Una nació mai no serà lliure si els seus fills no volen arriscar res pel seu alliberament. Bé, amb aquesta decisió de no donar suport a aquesta moció, nosaltres quedem profundament decebuts i el seu compromís veritable amb el procés d'independència queda seriosament qüestionat. Aquí m'heu expressat el que creiem que sí, sí. Convenient. S'ha de fer cas a les lleis. Sí. Ja està. Dit això, passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació d'aquesta moció que presenten el grup d'Esquerra Republicana per declarar Felip VI persona non grata a Mata de Pere? Vots a favor, sí. Vots en contra? Abstencions? Queda rebutjada la moció per 12 vots a favor. Aquí tornem. 12 a favor. 3 a favor. Perdoneu, queda rebutjada la moció per 10 vots, no, per 9 vots en contra i 3 a favor i una abstenció. 8 en contra. 8 en contra. 9, suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional i el dret a decidir. Senyor Pissà, vol informar a vostè, si us plau? Sí, perdoni, eh? Que em vull assegurar que sigui la... Sí, sí, no hi ha. En concret, com que s'assembla molt a les altres dues. Mm-hmm. Ah, no, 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 val, bé. Des de la CUP, des de la CUP vam iniciar la campanya Sense Por per donar suport a, per donar suport a les persones encausades per les declaracions a favor de la declaració de sobirania al Parlament que es va aprovar amb l'Helena el 9 de novembre, perdó, i altres casos com per exemple de l'Ajuntament de Berga que es van negar a treure les estelades durant les eleccions, no? Llavors, nosaltres entenem aquí de que en, aquestes, en aquesta moció, que ja avanço que n'entreguem, n'en presentem dues, que entren dintre de la campanya Sense Por, podríem haver-me entrat una, concretament la que estic definint ara, es limita simplement a mostrar una solidaritat amb els municipis i amb les persones encausades, i així els llegeixo els llegiré simplement els punts, més que el discurs que ve abans, perquè ja ho he resumit, així fem-ho curt. El primer punt és manifestar que el ple de l'Ajuntament està sotmès exclusivament a la voluntat popular emanada de la ciutadania i que, per tant, si aquesta es troba en contradicció a les ordres dictades pels tribunals espanyols democràticament deslegitimitzats, aquest ple no col·laborarà amb aquestes en la persecució de les persones escollides democràticament per exercir les seves obligacions i que, per tant, no respondrà a requeriments rebuts. No, no. Senyor Pissà, s'està equivocant de moció. Perdó, doncs. Sí, com que s'assemblen molt les dues. Bueno, vagi fent aquesta i canviarem l'ordre. Va, d'acord. Sí, sí. Doncs... Ah, sí, bueno, doncs fem-ho. Sí. Deixi'm, perdoneu un moment. Ara, anem a... ara la que fem és el punt 13. Moció de suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional. Sí. Bé, perdonin que avui no estigui molt eloquent, eh? Llavors... Com ja he dit, no? És una mostra de, més que res, la moció és una mostra de solidaritat amb la gent que ha expressat el seu, la seva lliure opinió i és, creiem, una defensa de les garanties democràtiques i de la llibertat d'expressió que en un estat al qual, i un govern al qual es pugui considerar democràtic, cosa que creiem, per desgràcia, que un estat com l'espanyol i, doncs, no se pot considerar del tot, doncs... és més que res per mostrar una plena solidaritat amb aquests companys i companyes que simplement han comès el delicte, entre cometes, segons l'estat espanyol, d'expressar-se lliurement. Llavors, doncs, anirem als punts directament.
Primer punt, mostrar el rebuig de l'Ajuntament a Matadepera als requeriments enviats per ordre de l'Audiència Nacional Espanyola a gairebé 300 ajuntaments catalans per haver aprovat una moció de suport a la declaració 1/11 del Parlament de Catalunya. Segon, donar ple suport a les persones que a causa d'aquests requeriments puguin ser encausades o citades a declarar per part de l'Audiència Nacional, recordant el dret fonamental de la lliure expressió. Tercer, declarar una vegada més que el dret a l'autodeterminació és un exercici eminentment cívic i democràtic que ha de ser reclamat i defensat des de totes les institucions que emanen de la voluntat popular i molt particularment dels ajuntaments entesos com a administració més propera a la ciutadania. Quart, així mateix, recusar les mobilitzacions que es convoquin per donar suport a les persones encausades i als ajuntaments requerits i cridar a tots els veïns i veïnes de Matadepera a participar-hi. Cinquè, comunicar l'adopció d'aquests acords a les entitats municipalistes de Matadepera, al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Govern de la Generalitat Valenciana de les Illes Balears, al Govern de l'Aragó i als governs de l'Estat espanyol i francès. Molt bé. Senyora Ruiz. Moltes gràcies. Anem a veure, amb aquesta que no ens equivoquem. 280 municipis catalans van aprovar una moció de suport a la declaració del Parlament del 9 de novembre. Nosaltres donarem suport a tots els ajuntaments que estan sent investigats per l'Audiència Nacional pel sol fet d'haver aprovat aquella moció. Fins i tot, el passat 1 d'abril, la nostra alcaldessa, en nom de l'Ajuntament de Matadepera, va assistir a l'acte de suport als ajuntaments investigats organitzats per l'AMI, l'ACM, Òmnium Cultural i l'ANC, a la Capella de Santa Àgueda del Museu d'Història de Barcelona. Volem donar suport a la llibertat d'expressió i volem manifestar que no estem d'acord amb la judicialització del procés, és a dir, en què es persegueixin per la via judicial manifestacions democràtiques. Nosaltres som lleials al Parlament i al mandat popular sorgit de les urnes el 27S. En aquest cas, el nostre grup polític dona llibertat de vot. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Pavón? Molt bé, nosaltres en aquest cas, en aquesta moció donarem total suport, la recolzarem i entenem que és el mínim que es pot fer des dels governs municipals de tot Catalunya, donar suport a les persones que han estat indecent i peregrinament perseguides per aquest estat de presó. Molt bé, senyor Pisa. Bé, no. Ja ho té clar. Sí. I la senyora Boix? Nosaltres en contra. Molt bé, doncs. Passem a la votació d'aquesta moció amb el text que és suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional i el dret a decidir. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova la moció per 9 vots a favor, una abstenció i 3 en contra. Estàs acostumada que sempre... Estic acostumada. Vols que tornem a votar? 11 a 1 i 1. 11 a favor, 1 en contra i 1 abstenció. Exacte, correcte. Molt bé. Passem a la següent moció, que és la moció presentada pel grup municipal de la CUP, titulada Fem un pas més cap a la independència, sense por. Senyor Pissà. Bé, com que ja estava a mitja descripció anteriorment, la diferència, nosaltres hem entregat aquestes dues mocions quan hem lidat l'objectiu de la solidaritat, doncs amb una n'haguéssim tingut prou, el que passa que, com vostès ja saben, nosaltres tenim una forma d'actuar que, bé, doncs, creiem que la legitimitat a vegades passa que sobrepassa la llei. Llavors, la moció que acabem d'aprovar consistia en la solidaritat dels encausats i la moció que entreguem ara va més enllà. Més enllà, doncs, consisteix en demanar, doncs, a la Conselleria Interior el no fer cas a l'Audiència Nacional quan se'ls fa un requeriment per encausar gent o per investigar alguns polítics o algun grup polític en concret. Llavors, per què creiem que també era necessari presentar aquesta moció? Perquè nosaltres creiem que realment on estem anant, podríem dir al nostre poble, doncs, si nosaltres volem la independència del nostre país, no podem aconseguir cap poble
aconseguir la independència sense desobeir l'estat que l'oprimeix. Per tant, creiem que aquesta moció és un pas més cap a la ruptura i un camí cap a l'alliberament nacional. Com ja ho estava definint i com que va molt en relació de la campanya, de l'altra moció, perquè formen part de la mateixa campanya, em limitaré també a llegir només els punts de l'acord. Primer, manifestar que el ple d'aquest Ajuntament està sotmès exclusivament a la voluntat popular emanada a la ciutadania i que, per tant, si aquesta es troba en contradicció a les ordres dictades pels tribunals espanyols democràticament deslegitimitzats, aquest ple no col·laborarà amb aquestes en la persecució de persones escollides democràticament per exercir les seves obligacions i que, per tant, no respondrà als requeriments rebuts. Segon, donar ple suport a les persones que, a causa d'aquests requeriments, puguin ser causades o citades a declarar per part de l'Audiència Nacional. Tercer, exigir doncs al cos de Mossos d'Esquadra i a la Conselleria d'Interior que desatenguin les ordres de la mateixa audiència, ja que aquestes tenen com a objectiu trobar les excuses per poder imputar a regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses per haver dut a terme la seva funció de representació popular. Quart, emplaçar la resta d'ajuntaments requerits a desatendre la petició d'informació que estan arribant per part dels Mossos d'Esquadra i al mateix temps exigim al conseller d'Interior, senyor Jordi Jané, que ordeni als Mossos d'Esquadra que deixin de dirigir-se als ajuntaments i s'abstinguin d'obeir qualsevol altre requeriment que els arribi per part de l'Audiència Nacional en relació a la criminalització de l'activitat democràtica dels nostres ajuntaments. I cinquè, comunicar l'adopció d'aquests acords a les entitats municipalistes, l'AMI, l'ACM i l'Associació... perdoneu, no recordo què eren aquestes sigles, al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Govern de la Generalitat Valenciana, al Govern de les Illes Balears, al Govern d'Aragó i als governs de l'Estat espanyol i francès. Molt bé. Associació de Municipis per la Independència, Associació Catalana de Municipis i Federació de Municipis de Catalunya. Va, l'últim era el que no... em patinava una mica. Molt bé, senyora Reyes. Moltes gràcies. La CUP ha engegat la campanya nacional Sense Por per recolzar tots els càrrecs electes perseguits judicialment, per defensar la declaració del 9-N i per promoure la desobediència davant l'estat espanyol. A la moció anterior ja hem manifestat que estàvem d'acord en defensar tots els càrrecs electes perseguits judicialment per defensar la declaració del 9-N i hem explicat el perquè. Però aquesta moció va més enllà i promou la desobediència davant l'estat espanyol. Amb aquest punt no hi estem d'acord. Criteri que no adoptem només nosaltres, el grup polític de Convergència i Unió a Matadepera, sinó que ha sigut compartit pel Parlament de Catalunya i també per molts altres ajuntaments catalans. Rebutgem no fer cas al Tribunal Constitucional i a l'Audiència Nacional. No volem desobeir les ordres de l'autoritat i els jutges ho són. Cal fer les coses d'una altra manera. Per tant, votarem en contra de la moció presentada, tot i que donem naturalment llibertat de vot. Molt bé. Senyor Pavón. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. A veure, nosaltres la moció anterior l'hem aprovat i aquesta també l'aprovaríem. Simplement hi ha un problema amb el tercer punt i el quart punt, que pensem que crearia un conflicte institucional, podríem dir, en aquest cas, entre el govern de la Generalitat i el mateix cos dels Mossos d'Esquadra per fer la seva feina, els requeriments judicials, perquè realment això no se'n poden estar. Una altra cosa és després el que es faci, no? És per aquest motiu, bàsicament, perquè per la resta vull dir el que venim, com hem dit els companys de Convergència. En aquest cas, nosaltres ens en sentim drets, segurament. D'acord. Així passaríem a la votació de la moció presentada pel grup municipal de la CUP. Fem un pas més cap a la independència sense por. Volia demanar-li si teníem... té alguna cosa més per dir? Un segon per la rèplica. Doncs, aviam, nosaltres... entenem que és difícil i entenem que hi ha complicacions a l'hora de tirar endavant mocions com aquesta perquè clar, si ens regim en el que és tot el protocol polític, etc., doncs evidentment crear conflictes entre institucions
no només ens perjudica, sinó que crea doncs, desavinències entre nosaltres i llavors això, pues, probablement, durant un transcurs de temps, doncs, el ciutadà se'n pot veure perjudicat. En aquest cas, nosaltres creiem que el poble català sí que té un objectiu a seguir. I ara me surto una mica del que és el tema de la solidaritat amb les companyes i els companys i amb la resta de municipis que han estat encausats. Però crec que hem de fer un esforç una mica entre tots perquè la desobediència no sigui una qüestió molt penada, perquè la desobediència al llarg de la història ha aconseguit moltes coses, drets socials, drets humans, etc. etc. Vostè va nombrar Gandhi el dia de la seva presa de possessió. Gandhi va desobeir l'imperi britànic. Un imperi britànic, eh? No parlem d'un estat espanyol, parlem d'un imperi britànic, amb colònies per tot el món, una força militar gegant. I una sola persona va mobilitzar tot un poble i va desobeir un imperi occidental, colonitzant països més febles, i van aconseguir l'independència. Van aconseguir l'independència del seu país. Algun dia, creiem nosaltres que la situació serà tan insostenible en què per arribar a l'objectiu que nosaltres volem com a poble haurem de desobeir. I això crec que algun dia ens hi veurem obligats. I llavors, doncs, bé, en referència als Mossos d'Esquadra, sí, és veritat, d'acord, és un organisme de la Generalitat i crearia conflicte i tal. Bueno, simplement dir, la CUP no ha tingut mai simpatia amb els Mossos d'Esquadra, de fet, aquest cap de setmana passat han agredit un regidor de la CUP a Barcelona, o sigui que, com que tampoc estem en cap poder de la Conselleria Interior ni res, doncs, en aquest sentit, nosaltres no ens preocupa. Justícia ha dit el toc final, així ja no porta res al pap. Nosaltres de moment volem fer les coses tal com pertoca, donant suport al Parlament de Catalunya i anem fent. Passem doncs a la votació, com comentàvem abans, d'aquesta moció, la de fem un pas més cap a la independència sense por. Vots a favor d'aquesta moció? Abstencions? I vots en contra. Queda rebutjada la moció per 10 vots en contra, 1 a favor i 2 abstencions. Passem ara ja a l'última moció, que és la moció presentada pel grup municipal de la CUP per la creació d'una comissió mixta de gestió dels mitjans locals i municipals de comunicació. Quan la tingui a punt, senyor Pavón, senyor Pissà. Bé, no, simplement que nosaltres ens agradaria veure poder els mitjans d'informació locals que deixessin de ser merament informatius per a la creació, perquè passessin a ser a la creació d'un espai de debat públic que ajudi a aprofundir en democràcia i opinió pública, portant el debat al carrer, etc., ja sigui a la gazeta, a la ràdio o a la web municipal, no? Ens agradaria poder veure més participació de les entitats, que sí que tenen el seu espai i tot, però creiem que el seu espai és merament informatiu de la seva activitat com a entitat. Llavors, ens agradaria més pues, que poguessin donar més la seva opinió, fer alguna cosa que sigui columnes de les cartes del lector, i etc. etc. I, bueno, llavors, doncs, passaré també a llegir els punts. Creiem que el primer punt de tots és poder l'objectiu que més ens agradaria, per al qual considerem primordial aquesta moció, perquè la creació immediata d'una comissió mixta de gestió dels mitjans locals i municipals de comunicació, ràdio, gazeta i web, formada per un regidor de cada grup municipal, el regidor de comunicació de l'equip de govern, representants de les entitats de Matadepera i tècnics a cadascun dels mitjans, o sigui periodistes locals, etc. Aquesta comissió se l'encarregaria de realitzar un seguiment periòdic sobre la neutralitat política i caràcter ètic dels continguts, la programació i la publicitat. Per què aquest punt? Perquè creiem en que els ajuntaments, doncs, aquest és un cas una mica excepcional, però en molts casos doncs, canvien de partit, i aconseguir un organisme neutral com aquest garantitzaria que governés qui governés, sempre hi hagués una autèntica
un periodisme i una dosificació d'informació autènticament transparent i democràtica, que no diem que no estigui fent ara. Redactar un informe anual dels seguiments mitjans, revisar els pressupostos i la gestió econòmica dels mateixos, proposar actuacions de millora en tots els àmbits, garantir el compliment del pluralisme lingüístic i de la normativa sobre el català. Això serien les funcions de la comissió. El segon punt, encarregar aquesta comissió la redacció abans del termini d'un any d'una proposta de llibre d'estil dels mitjans locals i municipals de comunicació de Matadepera, que haurà de ser aprovada en ple municipal, per tal d'assegurar-ne la neutralitat política i l'ètica professional. Gràcies. Molt bé, res. Senyora Reyes. Moltes gràcies. Aquesta moció sorprèn i m'explicaré. Tant la web municipal, la gazeta, la ràdio, la televisió i les xarxes socials són mitjans de comunicació públics destinats a facilitar tota la informació possible de les activitats, tant públiques com d'entitats locals registrades, i que es duen a terme i afecten el municipi i els ciutadans de Matadepera. A la web municipal hi ha informació institucional d'interès general i informació d'entitats locals, a més de l'agenda diària d'activitats puntuals. També hi podem trobar el portal de la transparència, l'oficina d'atenció ciutadana virtual per facilitar els tràmits a la ciutadania. A la web municipal no hi ha articles d'opinió. Està destinada a informar de la forma més objectiva i contrastada possible. A la Gaseta, de publicació mensual, hi podem trobar una informació similar a la de la web municipal, però més ampliada, com correspon a la premsa escrita, de les activitats institucionals municipals i de les entitats privades. Però aquí, a la Gaseta, ja hi ha articles d'opinió que queden reflectits, en primer lloc, en les columnes d'opinió destinades a cada un dels grups polítics que formen el consistori de Torn. I en segon lloc, en l'apartat de les cartes dels lectors, on també, i en total llibertat d'expressió, els matadeparencs hi poden dir la seva. La Ràdio Municipal, Escola de Grans Professionals, ofereix una programació que inclou música, radioteatre, butlletins informatius, resums informatius amb entrevistes a personatges amb un interès general, així com a tots els càrrecs electes quan l'actualitat ho requereix. I a banda de demanar entrevistes quan hi ha temes d'actualitat, els regidors poden, sempre que volen, demanar participar a l'informatiu que s'emet setmanalment. Així se'ls recorda cada vegada que són entrevistats. També s'entrevisten els caps de l'oposició dedicant un monogràfic a finals de cada temporada. La televisió per internet complementa tot l'abans explicat amb imatges enregistrades i que es poden visualitzar tantes vegades com es desitgi. Les xarxes socials, Facebook i Twitter, són elements repetidors de totes les informacions abans esmentades per poder estar alineats amb la realitat informativa actual. Respecte al punt de la moció de que es creï una comissió mixta de gestió dels mitjans locals i municipals de comunicació, hem de fer notar que els representants de tots els grups polítics poden proposar actuacions de millora en tots els àmbits a les juntes de portaveus que es convoquen regularment. Allà podem interactuar i ens poden fer suggeriments de millora. I tant que sí, tot es pot millorar. Respecte a revisar, a poder revisar els pressupostos, és obvi que ho poden fer, i ho poden fer sempre que ho desitgin. Actuem conscients de la nostra gestió i amb total responsabilitat i transparència. Per últim, pel que fa referència a garantir el compliment del pluralisme lingüístic i la normativa sobre el català, és evident que complim la normativa amb la seva totalitat. Per tot l'exposat, votarem en contra de la moció presentada, tot i que segueix havent-hi llibertat de vot. Molt bé, senyora Reyes. Senyor Gil. Gràcies, senyora alcaldessa. Personalment estic plenament d'acord amb el que ha exposat la senyora Reyes. Ara bé, com a grup municipal, el nostre grup està també d'acord, com diu el redactat de la moció, en que els mitjans de comunicació públics, i tant de bo els privats, haurien d'articular-se sota les bases del rigor, la pluralitat i la transparència.
I també estem d'acord en que hauríem d'afavorir una presència desacomplexada de la reflexió crítica i el pensament, com diu la moció. Aquests són principis amb una gran càrrega ideològica, molt democràtica i progressista, que el nostre grup comparteix, però sobretot la comparteix en el terreny del debat i de la teoria. Ara bé, els mitjans de comunicació públics són responsabilitat de qui ostenta democràticament el poder polític i, per tant, ha de ser qui governa qui ha de donar comptes públicament de la gestió, sigui bona o dolenta, dels mateixos. Una cosa és proposar la creació d'una comissió mixta de caràcter consultiu, la feina de la qual sigui fer que els mitjans estiguin cada vegada més al servei dels governats i no dels governants i que compleixin els principis que abans he mencionat, i una altra cosa de molt diferent és la creació d'una comissió mixta de gestió, i subratllo gestió, que a la pràctica no faria més que de comissariat ideològic i polític, la qual cosa no té res a veure ni amb la pluralitat ni amb la transparència. Per aquesta raó, el nostre grup votarà en contra de la moció. Senyora Boix? Bueno, ho heu dit tot vosaltres, i nosaltres el que creiem és que els mitjans de comunicació del nostre municipi sempre han sigut iguals, amb la Gaseta, que tothom pot opinar i dir la seva, estem informats, i la web i els mitjans de comunicació, si s'escolta i es mira, doncs ens diuen el que hi ha a les activitats i creiem que amb això anem bé. D'acord, passaríem doncs augment de la votació. Vots a favor d'aquesta moció? Vots en contra? Queda rejectada la moció per 12 vots en contra i un a favor. Passaríem ara al moment dels informes de gestió. En aquest cas, la senyora Carol començaria explicant-nos una miqueta l'estat de les matrícules de les escoles, la festa de la gent gran. Sí, recuperem. Exacte. Bueno, també farem una mica tot el tema del director de l'escola Ginesta. Començarem per aquí. El passat dimecres, dia 4 de maig, es va portar a terme a l'escola Ginesta la selecció del nou director del centre. Va haver-hi dos candidats, la senyora Carme Rodríguez i el senyor Jaume Roca. Aquesta comissió està formada per dos membres del Departament d'Ensenyament de la Delegació de Sabadell, tres mestres de l'escola Ginesta, un pare membre del Consell Escolar, dos directors d'altres centres i jo mateixa. El procés consisteix en una primera reunió on es presenten els mèrits dels dos candidats i es puntuen d'una manera totalment objectiva. En aquesta segona reunió, en primer lloc, fan la presentació dels dos candidats explicant com es portarà a terme tot el procés. Consta de tres parts: una primera part on el departament fa una explicació dels dos projectes, una segona part on cada candidat explica el seu projecte durant 30 minuts i a continuació hi ha un torn de preguntes per part dels membres de la comissió i una tercera part on es fa la votació. El resultat de la mateixa va ser guanyador el senyor Jaume Roca amb el seu equip format pel senyor Jordi Faro i la senyora Roser Pallarols. En quant a les preinscripcions de l'escola Bressol, es va tancar el període de preinscripció i el dia 3 de juny ja surten les llistes d'alumnes admesos per iniciar el dia 6 la matrícula. A P0, de 7 places, hi han hagut 2 sol·licituds, de P1, de 21 places, han hagut 20 sol·licituds i de P2, de 13 places, hem tingut 10 sol·licituds. Les possibles vacants que hi hagin s'aniran ofertant públicament i tal com estableixen les bases que tenim. Aprofito per comentar que el dia 3 de juny s'instal·laran els tendals i els arbres a l'escola Bressol. I en quant a l'escola Bressol és tot. A l'escola de música s'han dut a terme el procés de preinscripció, es va acabar el divendres i ara estem en fase de baremació. I en quant a les escoles públiques i a l'institut, demà al dematí ja tenim l'última reunió de comissió de garantia d'escolarització amb la delegació del Departament d'Ensenyament de Sabadell.
En quant a ensenyament ja estaríem, i en quant a benestar social, des del Departament de Benestar Social, juntament amb el Consell Comarcal i el Consorci de la Gestió de Residus del Vallès Occidental, hem portat el tema al projecte Recuperem a Matadepera. La presentació va tindre lloc el passat dimecres dia 9 de maig a l'Escola Joan Torredemer, amb la presència dels mitjans de comunicació municipals TV3 i la Televisió de Terrassa. En aquest acte van estar present la nostra alcaldessa, la senyora Mireia Selsona, el senyor Ignasi Jiménez, president del Consell Comarcal, el senyor Ricard Torralba, president del Consorci de Residus, el senyor Joan Talló, director de l'Escola Joan Terradamer, i el senyor Vicente Monte de Arriba, voluntari de Càritas. Vull agrair públicament al senyor Joan Talló, director de l'escola, que ens va vindre a presentar aquest projecte. També a l'empresa que gestiona el menjador de l'escola per la seva col·laboració, ja que comporta una feina i no han posat en cap moment cap impediment per portar-la a terme. Aquest projecte consisteix en aprofitar tot el menjar que no ha sigut servit i que normalment es llançava. Es reparteixen en uns envasos per raccions, etiquetats amb totes les dades i congelats. Un cop cada 15 dies, els voluntaris de Càritas els recullen i els reparteixen als usuaris. Tant des del Departament de Benestar Social i d'Ensenyament, estem molt orgullosos de poder dur a terme aquest projecte. I a partir del mes de setembre aniran afegint-se d'aquest projecte les restes de les escoles. I ja per concloure els meus informes de gestió, comentar molt ràpidament que el passat dia 30 d'abril es va celebrar un any més la Festa de la Gent Gran, la 26a, amb una gran participació de públic. Aquest any estàvem al voltant de les 330 persones, un rècord d'assistència i tot un èxit. Agrair al Departament de Benestar Social la tasca feta, als voluntaris i voluntàries, un cop més per la seva col·laboració. Gràcies, gràcies. Molt bé, de res. El senyor Marcelí Bosch ens parlaria d'aquest projecte per obradors d'esterilització de senglars, que hem sigut un dels quatre ajuntaments que en formen part. Sí. Si es pot fer un breu resum? Molt ràpid. Com sabeu, moltes vegades hem parlat de la problemàtica que generen els senglars en molts municipis de tota Catalunya, aquí a Matadepera de forma també molt, molt significativa, i hem tingut la sort de poder presentar aquí a Matadepera i participar, evidentment, d'un projecte que vol mirar de trobar noves maneres d'intentar solucionar aquest problema, i aquest projecte és el que es va presentar aquí el passat dia 29 d'abril amb la presència de Diputació, també dels alcaldes i regidors de Matadepera, Vacarisses, Sant Cugat i Terrassa. El projecte consisteix en mirar de fer viable l'efectivitat d'una vacuna immunocontraceptiva en la població de senglars en via lliure, especialment en les zones periurbanes dels municipis, és a dir, a les zones que tenen més impacte entre la població, el trànsit, els vehicles, sobretot. Això és una prova pilot que durarà 4 anys i que, bueno, espera poder certificar que realment passem a tenir d'una població descontrolada una població controlada d'una mínima fauna. Pensem que els animals hi seran, però si en lloc de tenir doncs, un parell de femelles en un punt concret que van criant, tenim dues femelles doncs, estèrils, doncs poder tenir una població controlada. Això no vol dir no tenir animals, però sí que vol dir tenir una població estable i molt més controlada. Per presentar aquest projecte va venir la Joana Massell, que és una eminència mundial, o l'eminència mundial en contracepció de fauna, i la veritat és que és una sort molt gran també poder comptar amb ella amb aquest projecte que portem també, no ho he explicat, que farà la Facultat de Veterinària de l'Autònoma. Mm-hmm. Molt bé. Estic pensant de tot el com s'aplica, per curiositat. El que es fa és hi haurà una sèrie de gàbies trampa distribuïdes en el territori, algunes aquí a Matadepera, són no sé si seran 2, 3 o 4, algunes a Vacarisses, algunes a zona Terrassa i algunes a Sant Cugat. Els animals cauen en aquestes trampes, se'ls hi posa la vacuna i després se'ls va fer un seguiment.
Sí, hi ha una captura en gàbia trampa, se'ls vacuna i després se'ls va seguint i se'ls recaptura, o en cas de que una batuda se'ls cadastrés, aquests animals aniran marcats i el que es mirarà és si després de X temps la vacuna encara té eficàcia. I això es farà durant 4 anys per veure realment doncs, com afecta femelles, com afecta mascles, com afecta cries, com afecta adults, i veure doncs, que si després de 4 anys encara són fèrtils, doncs estarà funcionant. De fet, el projecte comença al setembre, que és la sí. millor època per poder fer. Molt bé, ara, si de cas, el Quico Sala ens parlaria del programa de Viu l'Estiu. Sí? De vacances aquest estiu. A la mola. A menjar botifarres. Molt bé, no. Un any més hem posat, concretament avui, hem presentat el Viu l'Estiu d'enguany, 2016. Les ofertes són les des de la regidoria d'esport, regidoria de cultura, i aquest any incorporem una oferta nova que és des de la regidoria de joventut per la franja d'edat de 14 a 16 anys, que fins ara estava no feia res, per dir d'una manera, no? En veritat també doncs, l'oferta és el mes de juliol, que comencem el 27 de juny fins al 29 de juliol. A més, tota aquesta oferta de campus va acompanyat pels de tecnificació amb hockey i golf. A més, també l'oferta de cursets de natació per la tarda, pels més menuts. Aquest any canviarem una mica el model a seguir, en lloc de fer les inscripcions per edat, les farem per nivell de natació, perquè puguin treure més rendiment a la utilització dels cursets. És evident que hi ha nens de petits que tenen un nivell més alt que de grans, i llavors si els posaves per edat interrompia una mica la formació, llavors perquè pot va una mica justeta de temps i no podíem esperar més a meditar-ho tot el programa. Molt bé, senyor Sala. Gràcies. Vols parlar del Filmat? També. Doncs una vegada més arribem ja a l'etapa, a la setmana final de la 5a edició del Filmat, que també organitza la regidoria de joventut des del Punt Jove, i la regidoria de comunicació, principalment Mata de Pere Televisió, en aquest cas és la que col·labora, no? És un certamen destinat a la... a difondre la cultura de l'audiovisual. Vam començar fa 5 anys una mica així tantejant el terreny a veure què podia sortir. La veritat és que estem molt contents perquè crec que la resposta va sent cada any millor. En aquesta edició hem arribat a una trentena de presentació de filmets, etcètera, etcètera, dins de les 5 categories que hi ha, no? És la categoria d'adults, menors de 18 anys, centres educatius, obra un tema relacionat amb temes locals i una altra lliure de gent jove, diguem-ne, no? Uh-huh. L'acte de la cloenda serà divendres a les 6 de la tarda al Casal de Cultura. Ja fa un parell d'anys que hem hagut de canviar degut a l'increixendo de l'acte del certamen, doncs l'hotel se'ns feia petit i hem passat al Casal de Cultura. I evidentment esteu tots convidats, i divendres a les 6 de la tarda farem l'entrega dels premis als guanyadors de les diferents categories. I també, si em permet, voldria afegir una cosa fora del programa, no? Sí, no està comentat. En el programa, no? Però com que aquest cap de setmana ha sigut molt prolífic amb el tema d'esports, doncs sí que crec que ens ho agrairan les entitats. Estan acabant la temporada, i dir doncs, que hem assolit, a part de reconèixer la tasca formativa a nivell d'escola, que això és evident i que tots és una premissa que pràcticament la compleixen tots, dir orgullós, perquè això reflecteix amb els grans, que sembla que tinguin més volada, i crec que els mitjans de comunicació recolliran demà o demà passat, concretament l'equip sènior del futbol, del Mata de Pere Futbol, ha quedat segon del seu grup,
i per tant jugarà la promoció d'ascens a categoria, que seria la segona catalana. Ja sorteig, ja s'ha fet avui el sorteig, i concretament l'enfrontament és contra el Martorell. Per tant, té una bona perita en dulce. Però s'ha de jugar com tot, no? Si més no, l'èxit ja és important, haver assolit una bona classificació i tenir la possibilitat de jugar una fase d'ascens. El bàsquet, el sènior del bàsquet masculí, ha quedat campió de Catalunya de tercera i puja de categoria. I que estan contents, ara m'estaven enviant missatges mentre tot aquí, la foto i tal, i tot, vol dir que bueno, o sigui, estem parlant del futbol, el bàsquet, i aquest cap de setmana també els handball veterans s'han classificat per jugar a la final del Campionat de Catalunya de handball veterans, que serà dissabte, amb una jornada potent, perquè a més la Federació Catalana de Handball ens ha donat la final a Matadepera, o sigui que a partir de les 5 de la tarda més o menys hi haurà un partit premi, que és la final de de Copa de veterans, handball veterans estem parlant, de la final de Copa, i acte seguit la final de la Lliga Catalana, que serà el handball veterans Matadepera contra el Sant Quirze. I bueno, és un bon cap de setmana, i destacar també els bons comportaments del club d'halterofília, que també els han tingut resultats molt, molt rellevants amb gent molt jove, amb noies i el patinatge, doncs, que van, i altres, però bàsicament el cap de setmana que ha sigut bastant potent, Perdó, m'ha sortit una mica així la vena de Matadepera de Territori per l'Esport, Ja ho veig, que ho porta la sang. Evidentment, que avui hem fet la presentació dels campus amb esport, cultura i joventut, i més la gent receptiva i contenta, però també sóc d'esports. Perfecte. Ara la senyora Nuri García ens pararia a fer un projecte molt interessant. Li darem el camí. Faig 5 cèntims. A veure, aquest 18 de maig s'ha iniciat aquest projecte, que es diu Li darem el camí, impulsat pel Servei Local d'Ocupació, juntament amb la Regidoria de Comerç i el Consell Comarcal del Vallès Occidental. I bé, ja hem fet una sessió, aquesta setmana en farem la segona. Aquest projecte va dirigit a les dones que són aturades de llarga duració, en principi, que són usuàries del Servei de Benestar Social, per tant, hi ha també una col·laboració entre les dues regidories. I bé, el que es tracta és d'intentar donar a aquestes persones una mica d'autoestima, eines perquè puguin tornar a reincorporar-se al mercat laboral i bé, generar entre elles aquesta bona reacció, aquests contactes per generar una mica perquè puguin tornar a incorporar-se, amb la dificultat que això representa amb aquestes edats, però s'intenta que això sigui i està funcionant molt bé, vull dir que simplement és això. En aquest cas, a l'Ernest López ens parlaria en les portes de les zones de la carretera de Vivaixa 1221. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bé, en aquest cas són bones notícies, ja que les obres aquestes, recordem, són aquestes obres que es fan per construir una vorera d'accés a el que és l'urbanització de Roques Blanques, també la construcció d'un pas, el pintat d'un pas de vianants i la construcció d'unes noves BTAs, unes bandes reductores de velocitat. Aquestes obres ja estan arribant a la recta final i bé, portem 2 mesos i aquesta setmana s'està procedint al que és l'asfaltat de la via i quedarà pendent la construcció també de la nova vorera del carrer Joan Camps, que això és una intervenció que ha sigut proposada pels tècnics municipals i amb la qual aprofitarem aquest moment encara que les obres estan obertes per acabar-ho. Bé, cal dir que un cop ja han asfaltat, que avui estaven asfaltant, faltarà l'operació de pintat de la via, de la calçada, i que a finals d'aquesta setmana es podrà procedir a l'obertura del trànsit i, per tant, la restitució de la normalitat viària, quedant pendent aquesta petita afectació que només seria en el carrer Joan Camps. També aprofitem per dir que properament podrem anunciar-vos noves millores en aquesta via, també a la BB-1221, entre el punt quilomètric 5 i el punt quilomètric 6, que és a l'àmbit del Club Terrassa, de cara a millorar la seguretat de les persones que estacionen en aquest club i també de la connectivitat entre els vianants de les Pedritxes i Cavall Bernat i la Deixalleria, i l'entorn de la Deixalleria.
També com a última novetat, dir que la Diputació també s'ha ofert a fer un estudi de la perillositat de la via i conjuntament amb unes propostes d'actuació i millora entre els punts quilomètric 0 i el punt quilomètric 7, que vindria a ser a escassos metres de l'entrada dels Rodets. El qual aquest estudi també projectarà millores i inversions en aquesta carretera en un futur bastant immediat. I això és tot. Molt bé, moltes gràcies. Ara sí que passaríem un moment a explicar l'estat de la transparència a Matadepera. La llei 19/2013 de 10 de desembre, llei de transparència d'accés a la informació pública i de bon govern, estableix el principi de publicitat activa i quina informació cal, de forma obligada, incloure el corresponent portal de transparència. La llei estatal va entrar en vigor el desembre de 2014 i el 29 de desembre es va publicar la llei d'àmbit autonòmic que desenvolupa l'estatal, amb el mateix nom, però això sí, amb una major exigència respecte a la informació que es considera publicitat activa. El capítol 2 de la llei, centrat en la transparència, va entrar en vigor l'1 de gener del 2016, per tant, aquest any. El Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, les 4 diputacions, el Consorci Local Rep, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, va presentar una solució de portal de transparència oberta a tots aquells ajuntaments que ho sol·licitessin. L'Ajuntament de Matadepera es va acollir aquesta opció. Aquesta opció es podia sol·licitar a partir del 15 d'octubre i així ho van fer, el 15 d'octubre del 2015. A més, durant aquests mesos l'Ajuntament vàrem rebre el suport de la Diputació de Barcelona, la qual ens va realitzar una auditoria sobre la transparència. Amb aquesta auditoria volíem conèixer la situació en la que ens trobàvem i com planificar les mesures correctores per complir la llei l'any 2016. En tot això, ens trobem que el diari La Torre, en data 24 d'abril del 2016, publica una notícia referent al mapa de transparència Info Participa i el suspens en transparència per part de Matadepera. Seguidament, el 10 de maig, la mateixa notícia va ser publicada per part del diari de Terrassa, tot i que en el primer cas es pot llegir Info Participa 2015, en cap cas es fa constar expressament que el resultat de l'estudi impulsat per la Universitat Autònoma de Barcelona i que premia els ajuntaments més transparents segons 52 indicadors, no deia que es basava en dades del 2015. La publicació a l'abril i al maig, aquestes que he comentat ara, el 2016, doncs, no reflecteixen els avenços que s'han fet en el portal de transparència del nostre ajuntament. Ara mateix hi ha 82 indicadors informats de 117 segons la llei 19/2014. Aquells indicadors que tant l'auditoria de la Diputació, aquella que he comentat que ens van fer, com per part del Consorci de l'Administració Oberta de Catalunya, consideren que són de major prioritat. A curt termini, evidentment, s'informaran la resta d'indicadors. Per altra part, també es constata que es compleixen més dels 16 indicadors d'Info Participa que constaven el 2015. Ara estem ja a una xifra superior als 30 indicadors que ens situaria prop del 30%. La xifra del 2015 era d'un 30%. Per tant, en menys de mig any hem pujat un 40%. Voldria manifestar a la vegada que la transparència està plenament integrada en el funcionament d'aquesta casa. S'hi està treballant i molt de valent. I recordar també que qualsevol ciutadà pot exercir el dret d'accés a la informació pública a través del portal de la transparència. Hem volgut comentar aquests punts aquí perquè, és clar, si són les notícies del 2016 que es basen amb dades del 2016, quan encara no era d'aplicació la llei catalana aquí, són notícies que, per tant, no s'ajustaven a la realitat. Però això, aquí hi afegiríem un altre punt que ens va sorprendre molt i que ho comento aquí. Ens va arribar que per part de la CUP de Matadepera posaven en el seu Facebook, en data 23 de maig, un anunci en el qual deien: l'Ajuntament ha decidit informar entre cometes, a la seva web del suspens en transparència, un mes després. I més que una notícia, sembla una justificació, un exemple més que els mitjans de comunicació local són utilitzats com a propaganda de l'equip de govern. Jo ho comento aquí perquè realment doncs, vam sentir una pena. Pena, en primer lloc, perquè des de la CUP no es contrastés aquesta informació.
perquè sabem que és un tema important, que és ja filosofia d'Ajuntament, i a més la llei ens obliga a fer-ho, sàpiguen que des d'aquí la casa, nosaltres donem la cara, però al darrere, molta gent hi està treballant, molta gent. Llavors, jo què demanaria? Que abans de donar, per suposat, coses que surten a la premsa, es contrastin aquí. Per què ho dic? Perquè no tan sols els regidors i les regidores estem al servei i ens fem un truc quan convé, sinó que els equips tècnics tots estan a disposició de tots nosaltres. Per tant, hem de sentir orgullosos del nostre Ajuntament. No sé quin favor fem entenent que aquestes notícies que apareixen en un cert lloc no són contrastades. La importància és aquesta. Altres vegades, i ho ha comentat també la senyora Royes, en aquestes juntes de portaveus és on comentem les coses. Vostè recordarà, senyor Pisà, que un dia li deia: home, heu posat unes dades equivocades de pressupost del 2016, quan parleu de 40.000 euros en dietes de l'equip de govern, que no era així, o quan parleu de la celebració del Dia de la Dona, que se celebren 3 activitats. No, si de 13 en trien 3, és una informació a mitges. Per tant, hauríem d'aprendre, jo entenc que és el primer any que estan a l'Ajuntament, però intentar enfocar les coses d'altra manera. Aquí estem tots amb un nom, no? Ara no pensem que són partits polítics. Penso que hem d'entendre que el nostre municipi ens l'estimem i volem que millori cada dia. I si es fan coses malament, que se'n fan, quan es governa es fan coses que ens podem equivocar. Agrairem moltíssim que fem pinya, que fem pinya i que ens ho diguem. Perquè fixeu-vos quin mal està portat un tema com aquest, que la premsa a vegades doncs, distorsiona temes o el que sigui. Llavors, per tant, jo comento perquè ha sigut greu a nivell polític però a nivell tècnic, perquè dic, jo a vegades marxava a l'Ajuntament al migdia i encara es quedava personal per afegir ítems d'aquests amb una creueta per dir: escolteu, ens n'estem sortint. Per tant, penso que si podem canviar aquesta filosofia i, evidentment, he informat perquè hi ha llibertat d'expressió, però que la llibertat d'expressió s'ajusti realment a la realitat. Per tant, jo primer explicar-los, estem en nota d'aprovar, ho volem fer millor, a curt termini aquesta resta d'indicadors pendents es faran, ara estan, els més importants estan indicats. Per exemple, perquè se'ls demanava el currículum a tots vostès, perquè també era un ítem que havíem de complir. Per tant, tot això es va fent, el 100% de cop era impossible fer-ho, partíem d'aquella auditoria perquè volíem saber què teníem malament i volíem caminar per fer-ho bé. Altres municipis, és possible que hagin contactat una empresa perquè ho portés a terme. Nosaltres, sabeu què? Amb la gent de la casa, perquè així ho hem manifestat, escolteu-me, ho farem nosaltres. Perquè a més pot passar una cosa, tens una empresa, durant una època has treballat molt en ferm, però la resta ens n'oblidem. Aquí no, l'espit és dir, aquí hi ha un bon equip de gent a nivell tècnic que ens hi comprometem perquè volem que tot sigui transparent. Per tant, jo penso que confiança en saber que caminem per bon camí i sobretot, jo entenc que l'oposició ha de ser així, que demani rigor a l'equip de govern, però a la vegada l'equip de govern també demanem rigor als grups de l'oposició. Per intentar, mireu, el pati ja està prou liat, només falta que liem a la gent de la població. Són notícies que penso que tampoc no agraden. Si fos veritat, ens ho hauríem d'empassar, però com que no és veritat, i el problema és que com que ja queda, doncs mira, aquí queda, i així que no llegirà la rèplica. Però això jo que demanaria és, sisplau, penso que tenen prou fàcil com per contrastar opinions. I ho agrairia molt perquè és un tema aquest molt sensible. D'acord, doncs dit això, passaríem a les preguntes dels seus grups. Comencem per Esquerra. Gràcies, senyora alcaldessa. L'única pregunta que tenim nosaltres, de fet, és un aclariment. Saber... Bueno, suposem que s'han llegit amb atenció la memòria del 2015 de la biblioteca Àngel Guimerà i volíem saber quina valoració en fan d'aquesta memòria i de les conclusions de l'any. Vale, contestem després? Sí. Pots parlar segur. Senyor Pissà. Bé, jo volia, bueno, no tenia cap qüestió, volia aprofitar el temps de paraula per una mica de rèplica, segons si se'm permeten en aquest moment ara. Faci. Bé, nosaltres, com vostè ha dit, potser sí, és el nostre primer any i som un grup molt jove i potser en algunes coses fallem. En cap moment, i potser no ho vam mostrar-ho en segons quines publicacions, però en cap moment la nostra intenció era desacreditar a l'equip tècnic de l'Ajuntament. Nosaltres ara també ens sorprenia una cosa, que era quan nosaltres anàvem a treure el tema de la transparència informativa en el debat
amb la presentació de la moció, vostès va ser quan van comunicar que aquell estudi s'havia fet i que no era favorable a com... Sí que és veritat que eren dades de feia un any enrere, però feia dades d'un any enrere tampoc ho van comunicar en el municipi que això havia sigut així. I bueno, crec que és la UAP el que va fer l'estudi. Crec que això, la Universitat Autònoma és un organisme que suficientment creïble. Llavors, que nosaltres poder ens estem saltant alguns ritmes polítics o alguna cosa així, de que poder ho hauria d'haver pogut parlar-ho en altres sessions que poder estan pensades per això, miri, fins i tot li donaré la raó. En aquest cas, error meu, mea culpa i ho reconec. Poder que vostès també, quan hi hagi alguna cosa que no sigui, o un informe, per exemple, que no sigui favorable a vostès, que vostès, que evidentment tothom és humà i no tenim per què fer-ho tot perfecte i per tant aquestes coses serveixen per millorar. I a sobre, vostès tenen la voluntat d'adaptar-se a tot això. Doncs en el moment que es fa efectiu, que es fa aquest informe, per què no fer-ho públic, per exemple? Per què no fa un any, quan es va fer aquest informe, el 2015 es va fer públic, per què esperar a que la premsa escrita ho publiqui a sorpresa de tothom i se'ls anticipi a vostès i així dona... No sé, és el que estàvem parlant, per exemple, de la transparència, poder no tot... Vull dir, poder... Ens fa por que passin filtres, de quan hi ha alguna cosa que no sigui favorable a vostès, doncs no es faci públic i el poble no se n'assabenti. Llavors, públicament des d'aquí, haig de demanar perdó per no haver fet les coses com Déu mana, intentaré que això no passi, però crec que l'humilitat té que ser una cosa de tots i en aquest sentit, doncs, coses com el tema del suspens en transparència, doncs en el seu moment s'hauria d'haver fet públic. Estem parlant de la llei que va entrar en vigor l'1 de gener del 2016, per tant tot el que hi havia del 2015 era a títol informatiu del que es complia. Sí. És a dir, el que compta és això. L'auditoria ens la van fer a la Diputació de Barcelona per saber com estàvem i què és el que hauríem de millorar per arribar al 2016 de la millor manera possible. I aquesta evidentment que aquest pas al 100% no es podia fer, era impossible. No sé si senyora Castellà vol comentar vostè el fet aquest, però clar... Ara, jo em pregunto, per exemple, i aquesta auditoria, quan es va fer, per què no es va fer pública? Evidentment... Una auditoria a nivell intern, que és, com estàs i què has de fer? Auditories... Però i l'estudi que es va fer, el 2015, l'auditoria era per part de la universitat? No. No. És a dir, l'auditoria ens la va fer per saber quina estat estàvem. I l'estudi de la Universitat Autònoma, que nosaltres no sabíem que el feien, doncs el van fer igual que l'altra resta d'ajuntaments. Clar, si van marcar, miri, per exemple, jo tinc aquí uns ítems que l'Autònoma valorava, per exemple. Si da informació bàsica sobre l'alcalde o l'alcaldessa, nombre i apellidos, foto i partido político, doncs marcaven que sí. Llavors, se da informació bàsica sobre els representants que formen part del govern, nombre i apellidos, foto i partit polític, van marcar que sí també. Se da informació bàsica sobre els representants que no formen part del govern, nombre i apellidos, foto i partit polític, sí també. Llavors, se publiquen les retribucions mensuals i o anuals dels representants polítics, no es publicava abans, per exemple, ara es publica. Era aquest tipus. ¿Se publican las declaraciones de actividades y bienes de los cargos públicos? No, abans del 2016 no es publicaven, ara sí, perquè la llei ens obliga a fer-ho, però és que abans del 2016 no ens obligava. Llavors, per exemple, ¿se publica l'agenda institucional de l'alcalde o l'alcaldessa? Abans no, ara sí. ¿Se publica en la web datos de contacto de los miembros del gobierno? Sí, abans i ara també. ¿Se publican en la web datos de contacto de los miembros de la oposición? No, cosa que ara sí. Vull dir, és aquest tipus d'ítems que anava marcant, però això era el que feia l'Autònoma. Però llavors, senyora alcaldessa, el que crec que també llavors es veu reflectit justament en el que vostè m'està dient és que en temes de transparència ensenyim en el que ens diu la llei. No tenim una voluntat d'anar més enllà. Llavors, aquest estudi
fer unes consideracions poder fora de lo que la llei estableix, de que ells creuen en lo que és creuen un model de política transparent i poder doncs es basen en la llei i afegeixen allò que ells consideren que hauria de tenir un ajuntament per ser un aprovat. Llavors, si ens cenyim el que diu la llei, tampoc anirem avançant mai. Vull dir, si ens cenyim a... Bueno, anem a complir la llei sota mínims. No, no pateixi. Doncs, llavors, un estudi com aquest, evidentment que el suspendrà sempre. No, no pateixi, perquè la llei, la nostra llei autonòmica, és la més exigent de tot Espanya, eh? Mm-hmm. Vull dir, aquesta pensi que sortirà tot. D'acord. Fins i tot tinc la porta als pitjons. No, vull dir que en aquest sentit és molt... No, i celebro que s'hagi... Per juristes, per tant, ja tenim aquests 82 indicadors, i el que arribem al final ja veurà vostè que hi ha molt... Doncs llavors vostès no li donen legitimitat en aquest estudi, pel sol fet que es va fer el 2015 i... Nosaltres donem legitimitat a complir la llei, la que tenim ara, i complir-la el màxim possible. Això és el que tenim. Per tant, les enquestes que s'hagin fet el 2015 doncs estan allà, però no són d'estricte compliment. És a dir, nosaltres què diem? Estem a l'any 2016, el dia 1 s'aplica una normativa, que és la que anem intentant treballar. Sí, això no ho poso en dubte. Simplement jo, la meva reflexió era que sempre anem fent poder una mica en funció de lo que la llei ens exigeix. Fins que la llei no ens exigeix, no fem. I això és el que penso que poder, és el que hauria de canviar. Un estudi, evidentment, i de la boca ho celebrem, però un estudi i un suspens en aquest estudi no és perquè sí. Això és... Doncs, bueno. Vale, volia fer alguna altra pregunta? No. Senyora Boix. Bueno, jo tinc un... Bueno, m'han tornat a demanar que aviam que esperen a penjar la fotografia del rei. Ja han penjat el president, però la del rei... Sí, sí, està demanada, eh? Està demanada. Però ja fa molt temps. Sí. Ja està. Molt bé. Doncs ja la tenim demanada. Una altra cosa més? No, ja està. Vale. Vostès des d'Esquerra preguntaven per la memòria de la biblioteca. Una memòria de biblioteca que jo me'l vaig llegir i vaig pensar, sembla que visqui en un altre poble. Sembla que visqui un altre poble. Llàstima que no porti les dades aquí, sí, perquè jo vaig parlar directament amb la Maria Àngels, per comentar-li la memòria, que no s'ajustava ben bé la realitat, perquè hi havia alguns conceptes, per exemple, posava nombre de vivendes de 62 metres quadrats a 90 i posava que no n'hi ha. Quan parlava dels equipaments esportius, no. 55 equipaments esportius que en cap cas són els que hi ha. És a dir, no sé ben bé d'on va sortir, però hi ha diverses dades que no són correctes. Li vaig comentar perquè si això s'envia a Diputació, almenys que sigui correcte. Ella ho va esmenar, crec que ho va enviar a tothom, l'esmena. Hi havia dades que no eren de collita pròpia, jo entenc que haurien venir, doncs hauria captat algun... Sí, hi ha d'anar alguna web. Alguna web de Diputació, alguna informació que no... No ho sabem, però li vam comentar, li vam dir, són dades que no són les correctes, des d'esports van passar el que sí que era real, perquè... Sí. S'havien de fer algunes esmenes d'aquestes. No, perquè es parlava de conceptes que no... Bé, però a part de les dades equivocades... Donen molta importància a les entitats esportives, però de fet a la biblioteca s'han estat fent millores, com avui, bueno, cortines també posen resoldre doncs el sol que els hi entra quan llegeixen. Que no és que fossin antigues, sinó que no n'hi havia. Ara en posaran, es va fer el tancat perquè els nois més grans quan estudien allà estiguin més independents, igual que es va canviar el mobiliari. Es va cedir una de les aules de Casal de Cultura perquè tinguéssim un despatx més ampli i amb llum natural. És cert que s'ha anat fent a poc a poc. Pensar en aquests moments en una biblioteca nova és impossible, siguem realistes. Seria l'ideal més aquest, perquè està desfasada aquesta biblioteca. Sí, el que passa és que sempre m'ha de pensar que és molt cèntrica, que té molt caliu... No, la ubicació és... Sí, per tant, de moment, no, jo fa molt bé perquè generen moltes activitats i el club de lectura, i aquest moment, doncs... Bé, és una qüestió de projecte,
futur, no? Sinó a llarg, a mig, com a mínim, termini. Està la cua. Bueno, s'ha d'anar... Futur immediat, però no? La impressió que teníem nosaltres una vegada llegida la memòria és que era una mica pessimista, no? Sí. No només amb el futur, sinó amb el present de la biblioteca. I el que volíem saber és la valoració que feien vostès del conjunt, sobretot de les conclusions de la memòria. Sí, en relació tema... a les dades no sí. té massa importància, no? Perquè després s'han corregit el tema dels esports, etc. Sí. Però les conclusions finals doncs, bueno, tenen un to pessimista i donen la impressió que el futur de la biblioteca és més negre que no una altra cosa. Pateixen perquè hi ha menys afluència de gent, sí. Però també a vegades hi ha els baixos i ho porten, la veritat és que ho porten molt bé. Aquí tens la... No, hem comentat les dades aquestes. Altres vegades ha passat això, la mateixa Maria ens ha dit, èpoques de baixón i després tornen a venir. També és cert que les criatures també són diferents d'anys enrere, no? I potser els agrada tancar-se a casa seva a jugar a la play, no? O sortir al carrer a jugar a pilota, fan aula d'estudi també a les escoles, fan lectura a les escoles, potser, no ho sé. Tots són moments, perquè de fet funciona molt bé la biblioteca, amb un personal que és molt maco, el servei de préstec. Tenen activitats complementàries i interessants. Sí. Es fa lluent, no? No. Però res a dir. Sí. Elles estan contentes, però voldrien que hi hagués més gent. És a dir, el que fem ja ens agrada. I quan fan el club de lectura hi ha molta gent, quan és l'hora del conte per les criatures petites també hi ha força gent. Hem d'estar una mica mateix, perquè això és la tònica d'altres biblioteques. Comentava, altres biblioteques de la Diputació els hi està passant també el mateix. També parlava de les dimensions que s'ha de tenir per nombre d'habitants, en això també hi havia un desfàs. Sí, aquí, sí, sí, això és cert. Per això van recuperar una aula de... No, esclar, però vull dir que l'ideal no seria això. Un lloc estupendo, però aniria bé cosa més diàfana, fer un pla, nosaltres... Però de moment ho haurem de posar a la llista. Hem d'estar atents a veure com evolucionant. El que passa que aquesta llista hi ha de ser, simplement, hi ha de ser, ha d'estar apuntat i de seguida que es pugui s'ha de posar fil a l'agulla i la banda potser que altres coses. Sempre és un tema de voluntat. Molt bé. Llavors, doncs, ja està. Ja hem acabat les preguntes. Bueno, doncs, si hem acabat... Doncs, si és així, donaríem per tancada la sessió. Molt bé. Bona nit.